Bon dia, estimades i estimats alumnes de sisè de primària. En el vídeo d'aquesta setmana anem a repassar una miqueta l'Oda a l'Alegria de Beethoven i anem a aprendre a tocar una flauta segona per a acompanyar la melodia. Espero que us agrade el vídeo i que passeu bona setmana. En el meu blog us podeu descarregar la partitura, com sempre. Mireu, la segona flauta o la segona veu per a flauta que he fet per a l'Oda a l'Alegria és superfàcil de tocar. Aixina, els que tenen més dificultat, en lloc de tocar la flauta 1, poden tocar la flauta 2 i només cal saber, em sembla que són 3 notes amb la flauta. Primerament, anem a llegir-la. El ritme també és superfàcil perquè és una blanca i dos negres. Una blanca i dos negres. És a dir, seria Joan, ta, ta. Joan, ta, ta. Joan, ta, ta. I després Joan, Joan. Després es repetirà igual durant el que queda de la primera part de la cançó. En quant a la segona part de la cançó, tindríem Joan, ta, ta, Joan, ta, ta, Joan, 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 ta, ta, Joan, ta, ta, Joan, ta, ta, Joan, Joan. És a dir, que anem a alternar contínuament entre notes de 2 temps de duració i notes d'1 temps de duració. Per a poder fer la lectura melòdica, necessite que us sapigueu les notes musicals que estan aquí escrites. Per tant, qui necessite apuntar-se el nom a les notes, ho pot fer. Ja sabeu que si no recordeu com es fa, podeu consultar el vídeo de música oberta del pentagrama i les notes musicals. Aquí tindríem, com he dit abans, només 3 notes musicals, el sol, que està en la segona línia, el re, que està baix del pentagrama, baix de la primera línia, i una mica més avant apareix la nota mi, que està en la primera línia. Així que és superfàcil. Seria sol, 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 re, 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 sol, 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 re, sol, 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 re, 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 sol, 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 re, sol. Eixa és la primera part, o part A. Després tindríem la part B, que és la que se repeteix 2 vegades, perquè està entre 2 punters, que seria re, sol, sol, re, sol, sol, re, mi, re, sol, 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 re, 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 sol, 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 re, sol. I repetiríem re, sol, sol, re, sol, sol, re, mi, re, sol, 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 re, re, sol, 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 re, sol. I ara ja podríem començar a estudiar-la amb la flauta. Per a tocar-la amb la flauta, anem a fer-la de 4 compassos en 4 compassos. És a dir, farem fragments. Primers 4 compassos de la part A serien sol, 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 re, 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 sol, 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 re. I amb la flauta superfàcil. Un consell, en lloc de tapar el re així, que alguns ho fareu així, el que podeu fer és posar els dits preparats ja damunt dels forats i només teniu que alçar-los i pujar-los, alçar-los i pujar-los quan toque, perquè les úniques notes són sol i re i sol. Els següents 4 compassos
són superfàcils perquè només canvia l'últim compàs de tots en lo que ja hem tocat. Aleshores seria sol, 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 re, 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 sol, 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 re, sol. És a dir, és igual que abans, però en lloc d'acabar sol, re, acaba re, sol. Vaig a fer-ho amb la flauta. Seria molt bé, anem a fer ja tota la part A, és a dir, els 8 compassos que ja hem practicat. Comencem. 3 i... I ara que ja sabeu tocar tota la part A de la flauta 2, anem a la part B. Primers 4 compassos serien re, sol, sol, re, sol, sol, re, mi, re. És a dir, i ens quedarien només 4 compassos, que són els mateixos que el final de la part A, és a dir, sol, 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 re, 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 sol, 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 re, sol. És a dir, i per tant, tota la part B seria 1, 2, 3 i... I ara la repetiríem, perquè la part B va repetida 2 vegades. Anem a fer ja, per fi, tota la cançó, la flauta 2 de l'Oda a l'Alegria. La part A i després la part B 2 vegades. Anem allà. I ara farem una versió a 2 flautes. Vosaltres i jo tocarem la flauta 2 que acabem d'aprendre i hi haurà una altra flauta que tinc rondant per aquí que tocarà la flauta 1. Ja veureu que guapa que queda la cançó. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!